La CUP Cardedeu ha fet una assemblea oberta aquest dissabte al matí al Casino Popular per definir els seus passos en el procés sobiranista. Durant les gairebé 4 hores que ha durat la reunió, s'ha discutit el full de ruta respecte a la cita amb les urnes del 27 de setembre, el paper de les eleccions municipals i les línies vermelles de la formació en quant a possibles pactes amb els altres partits. En el document amb el qual avui hem treballat se li dona bastanta importància a les eleccions municipals. Aquí ha sortit doncs, que s'ha d'intentar defensar les eleccions municipals com a un tema municipalista, no enfocar les eleccions municipals com a plebiscitàries de lo que al setembre pot succeir, sinó bueno, seguir lluitant amb, doncs, a nivell de poble. Després que Crida per Cardedeu no aconseguís unir en una candidatura conjunta a les diferents forces de l'esquerra rupturista, la CUP Cardedeu ha decidit que no es presentarà sota cap coalició. Portem temps treballant sobre això, però finalment doncs, la CUP es presentarà com a CUP i d'aquí 15 dies es començarà a parlar de llistes. Per començar a perfilar el programa i la seva llista de candidats, s'ha convocat una nova assemblea oberta el proper diumenge 15 de febrer.